Torn pel senyor Marc Vidal, en nom del grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Moltes gràcies, senyor president. Jo crec que avui el senyor Milián s'està guanyant el dret a tenir una panera a final de la sessió perquè crec que és l'única persona que aquí defensa gairebé allò que és indefensable. Ho dic perquè tots els compareixents hi ha una bastanta unanimitat i en la resta de grups pel que s'han anat manifestant també. Per tant, intentaré fer unes breus reflexions i alguna pregunta sobre el que s'ha anat dient, agraint, lògicament, la seva presència aquí avui perquè ens il·lustrin de la manera que ho han fet. La senyora Anna Rosa Sisquella, un tema que jo crec que és essencial. Vostè ha relacionat l'extensió de la cultura teatral a totes les poblacions i a totes les classes socials i aquesta recuperació d'espais escènics relacionant-ho amb la recuperació de la democràcia. Penso que és un fet cabdal i penso que és un fet cabdal perquè si és cert que concretament la llei de l'IVA està dinamitant la possibilitat de recuperació, podria ser cert que aquesta fos una mesura que limités l'accés de totes les classes socials a la cultura, com a mínim a la teatral, i per tant la pregunta seria quina és l'opinió sobre aquesta limitació i per tant sobre la limitació de l'accés democràtic a lo que és la cultura. És una pregunta retòrica, ja ho sé, però també m'agraden respostes retòriques perquè després les lleis han de donar resposta a la filosofia. El senyor Gratacós ha parlat que no hem fet l'estructuració de les polítiques culturals del país i que barregem cultura amb entreteniment, és un tema reiteratiu també en les compareixences d'abans. A mi m'agradaria que hi aprofundís una mica, és a dir, perquè, esclar, la diferència entre cultura i entreteniment, a on hem de posar la ratlla, què és tot el que és cultural, perquè a l'hora de demanar després la reducció de l'IVA jo crec que, entenent nosaltres com entenem que la cultura és un dret, si tenim molt clar quin és l'acord entre tots nosaltres de fins on arriba la cultura, hauríem de demanar allà aquesta reducció de l'IVA. El senyor Santiago Lapeira també, vostè ha parlat d'ocurrència del ministre, i li agrairia que aprofundís en el tema ocurrència i en el tema de l'excusa de la crisi. És a dir, si vostès consideren que és una excusa, aprofundeixin, sisplau, en quina és la seva opinió sobre el per què s'ha legislat com a mínim tan malament com s'ha fet, perquè si no, no estaríem tots aquí discutint el que estem discutint. I el senyor Minguet, jo crec que també ha aprofundit molt en dos temes que són cabdals, aquest que hem dit fa un moment de la diferència entre cultura i entreteniment, és a dir, la cultura és un dret o no, i el segon concepte, que és la cultura com a dret, com a tal, o la cultura com a mercaderia, que li acaba fent dir que el creador ha passat a ser empresari, la qual cosa no és el que toca, entenc jo, malgrat que algú vulgui ser empresari, a més sigui creador. La pregunta, i acabo, és el tema dels nervis fluixos que vostè ha fet, que són el futur sobre la creació. La pregunta seria quines propostes podríem fer per fer aquesta extensió territorialitzada de la cultura i per potenciar aquests nervis fluixos. Moltes gràcies. Moltes gràcies. En nom